Llegim o què? Doncs a la secció El llibre i el seu autor, avui presentem l'obra que porta per títol La Dèria. La Dèria és un llibre que ha estat publicat aquest mes de març passat, de 2022, per Pagès Edicions, dins la col·lecció Grama, i n'és autor l'Òscar Pardo Vilardell, que tenim aquí al costat. Bon vespre, Òscar Pardo. Moltes gràcies per ser Llegim o què de Ràdio Castellterçol. Hola, un plaer. Gràcies. L'Òscar no és la primera vegada que està en el programa. Eh? Bé, sí, la primera sí. Sí, molt bé. Bueno, hi vas estar virtualment. Exacte, eh? La primera va ser virtual i ara per fi. Exacte. El 2020 vas treure el teu primer llibre, que és aquest que també tenim aquí, que és una apocalipsi i una truita de patates. I en aquell moment, doncs, estàvem, em sembla que havíem acabat de ser confinats o estàvem mig confinats, sí. I vam fer l'entrevista en videoconferència. I aquesta vegada, doncs, apareix el segon llibre, el convidem al programa i diu, no, no, aquesta vegada vindré en persona. Així que, sí, feliçment, t'ho agraeixo perquè a l'Òscar ve des de Gironella, després de 70 quilòmetres, has tingut un bon viatge? Sí, sí, tant. La carretera aquesta me la conec bastant. I bé, bé, he vingut complint les normes de circulació. De tràfic. Sí, sí. Molt bé. Bé, Òscar Pardo, es descriu a si mateix, a la solapa del llibre, com un melòman, caminador de muntanyes, és músic, és baterista, es dedica professionalment a la música, fa de professor, precisament ara em comentava que venia de donar classe el temps just per arribar aquí, i també té entre mans diversos projectes de creació musical. També estima la literatura, tant que està estudiant el grau de llengua i literatura, i també ens diu a la solapa del llibre que des de ben petit escriu. Sí. En un moment determinat decideixes endreçar tots aquests escrits i surt una apocalipsi i una truita de patates el 2020. Així doncs, aquesta primera experiència, que per cert va mereixer una reedició, no et va fer passar les ganes d'escriure i podem dir que ets reincident. Sí, la veritat és que aquests que venen, o sigui, els relats aquests de la Dèria neixen, no diré que neixen del confinament, però sí que prenen forma durant el confinament. O sigui que, en certa manera, sí que vaig com una mica, de moment, vaig avançat, no?, respecte a l'edició. Molt bé. Quan he llegit la Dèria he pensat, bueno, una mica l'he comparada amb algunes frases que hi ha al teu Twitter. El Twitter també és una manera de també de definir-se un mateix. I sí, si més no, qui vols projectar allà en aquella xarxa. Però sí, sí. Sí, de fet, no deixo de ser jo, però és una de les màscares que tinc al Twitter. En aquest cas et mostra la màscara observadora de la realitat amb ull crític. Sí, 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 sempre, això sempre. De fet, tothom, diguem que titlla el Twitter de plaça del poble, i de fet sí, hi ha molt ressentiment i molta mala folla, però a mi m'agrada perquè és un lloc on hi ha molt d'humor, la veritat. De fet, els mantinc perquè trobo que hi ha gent brillant al Twitter. No sé si realment exprimeixen totes les seves neurones fent tuits, però realment hi ha gent molt bona. I per això m'agrada. Tu fas alguns tuits sobre els teus pensaments i reflexions, per exemple, en dic un. Escrivint Bacon al buscador, surt abans la cancel·lada que el filòsof. Aquesta és la nostra societat. A més, animo tothom a que ho comprovi, perquè passa realment. Jo vaig fer la comprovació abans, no recordo massa quan el vaig fer aquest, però sí que no sé on vaig trobar el filòsof, el Bacon, en alguna lectura, i vaig dir, ostres, buscaré Bacon al Google, i evidentment em va sortir la cancel·lada. Malauradament. I el Bacon no sé si estava a la tercera o a la quarta. També fas algun tuit sobre
notícies o successos que lamentables. Per exemple, fa setmanes, la lamentable mort del fotògraf suís René Robert, sí, que mora congelat deu fer alguns mesos, això va ser aquest hivern, sí, als carrers cèntrics de París. I tu dius, jo l'hauria ajudat, diem tots. Sí, clar. Sí, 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 sí. Uh-huh. Però tothom passava, eh? Crec que molts ho van pensar. Ostres, jo si l'hagués vist l'hagués ajudat. No l'haguessis ajudat. Tal com feien molts que passaven. Sí, perquè malauradament també estem acostumats a veure misèria al voltant, no tan explícita, fins i tot més en petites dosis, i no fem res. Nosaltres seguim endavant, mirem que ens funcioni el WhatsApp i ja està, i tirem. Uh-huh. Bé, també ens fas algunes recomanacions literàries. En un moment donat dius que t'has quedat enganxat amb la Svetlana Alexievich. Ah, sí. En temps de segona mà. Sí. Et va ben enganxat. Sí, sí, el vaig llegir recentment i la veritat és que fins i tot no va ser expressament, però clar, amb tot el... En aquest moment, no? Ara que han posat el focus a Ucraïna, doncs es va donar la casualitat que estava llegint i em va impactar. I te'n vas anar de vacances aquest estiu en Meditacions metafísiques de René Descartes. Ah, sí, sí, sí. A l'estiu normalment sol ser l'època de llegir... Molta gent aprofita per llegir coses potser... més toves, no? O més, no sé, més lleugeres. Sí, potser sí. Pues a mi des de fa uns anys que m'agrada, no, al revés. Profunditat. Que, exacte, prenc les més dures, per dir-ho així, tot i que aquesta de Descartes no és de les filosofies més dures, però tant se val. A priori sí que no és una novel·la d'aventures. Tot això t'inspira per escriure? L'observació, les lectures... Sí, sí, en principi a l'hora d'escriure sí que és inevitable, no? Partir del que has llegit, del que has fet, del qui ets, en definitiva. Però tampoc, o sigui, no hi ha res biogràfic en tot el que... I alhora suposo que hi és tot, no? Perquè bé parteixes d'algun lloc i no pots pas anar a furgar el cap de ningú altre que no siguis tu. Però sí, suposo que involuntàriament sí, les influències segur que es noten. Parlem del llibre, de la Dèria. Diu, quina és la teva obsessió? Tens una mania inconfessable? Fins on estàs disposat a arribar seguint una idea fixa? Són els teus sentits realment capaços de mostrar-te el que tens al voltant? A través dels 10 relats que recull la Dèria seràs testimoni de deliris i extravagàncies que impacten al bell mig de la condició humana. La Dèria, mira, ara no... Fa molts pocs dies que he llegit una cita de Joan Fuster. Diu, és útil que tinguis sempre una obsessió o una altra. Això et distraurà. Que bona. I aquí tenim la Dèria, una obsessió, no? Sí, de fet, diverses obsessions. De fet, era una mica, sense voler, sembla que hagis de trobar un leitmotiv a l'hora de fer un recull. I, sincerament, no hi és. Bé, al final sí que hi és, perquè després de reflexionar-hi sí que veus que, ostres, la majoria de relats o de trames o d'històries o fins i tot de personatges... Doncs pràcticament tots els que apareixen als 10 contes doncs tenen una Dèria, o més d'una. I al final, amb aquesta frase de Fuster, que també aquests dies fem presentacions del llibre i parlant, doncs una Dèria al final, o una obsessió, o una mania, ben portada, fins i tot és una virtut, no? Ben portada al final pels que el t'envolten, perquè els més propers segur que la pateixen, aquesta obsessió. Però vist des de fora, doncs una obsessió que tinguis i que haguis après a conviure amb ella, doncs la gent del voltant dirà que és una virtut i fins i tot la lluarà, no? I la... N'has trobat, com a mínim 10, ja ho hem dit.
Aquest llibre, amb els 10 relats, té algun punt de continuïtat amb l'anterior llibre? Perquè veig que algun protagonista repeteix. Sí, sobretot l'univers, diguem, que vaig fer amb les aventures del Boris, del personatge. Sí que és un... Hi ha dos relats més en aquesta dèria. I sí que és un món que em serveix molt, perquè, i sobretot el seu personatge. Perquè és un tipus de persona, crec, molt actual, que viu anar fent, i que és una persona que li surt tot malament, però que ell sempre manté una actitud no positiva, sinó de qui dia passa any empeny. I això em funciona molt, aquest tarannà de que, per, en aquest cas, mostrar diverses obsessions de la seva filla, bueno, de coses que... I per la resta de relats, no, la veritat és que continuïtat no és el motiu principal. Simplement, diguem que tot sorgeix d'una idea o d'unes idees i a partir d'aquí em deixo portar i arribo un puc on... No. Diguem que això de que realment els relats i les històries van soles. Jo simplement estic allà darrere, vaig més o menys escrivint el que van fent, però no faig res més. La ciència-ficció hi és present, la distòpia, l'utopia... Serveixen per fer crítica? Aquest tipus de crítica que fas sense aquest futurisme seria més difícil? No ho sé, perquè crec que la ciència-ficció sí que tradicionalment, o diguem per l'opinió general, està lligada sempre al futur, però no deixa de ser un recurs per criticar o parlar o simplement reflexionar sobre el present. Utilitzes el futur com un recurs més, fins i tot retòric, és a dir, com una cosa formal, una cosa merament estilística. Però no vull predir el futur, ni vull ser visionari de res. Simplement és això. Si és que hi ha crítica, que crec que potser sí que n'hi ha, però tampoc és de la voluntat, eh? Si és, suposo perquè em surt, doncs és sempre el present. Recordo l'altra entrevista que deies el mateix, no? Perquè et deia que el llibre... té certa crítica amb humor, però amb mala llet, no? I aquest segon llibre també. Sí, potser fins i tot més, sí. I segueixes dient que no, que et jur, que no ho fas expressament. Sí, perquè a vegades en l'aspecte creatiu, sigui amb la disciplina que sigui, et pots deixar endur pel que creus que agradarà o pel que creus que et surt millor o sempre mirant a fora. I intento fer l'esforç, doncs, i ho recomano, doncs, de mirar dins. Al final, partint del que tens dins i si agrada o no és una cosa totalment secundària. Això és una cosa que et volia preguntar, no? Si et preocupa la crítica literària, no? Perquè en alguns dels relats poden incomodar com estan explicades les coses, amb el detall que estan explicades o amb les paraules que s'expliquen, no? Diríem que hi ha moments que és políticament incorrecte, dirien els més... No et preocupa la crítica? No, la veritat és que no. La veritat és que tot el contrari. Partint de la base que la majoria de crítics, si parlem de literatura, al final de qualsevol disciplina, però la meva opinió és que la majoria de crítics són, en aquest cas, escriptors frustrats, que el que fan, doncs, és ficar-se amb la gent que intenta escriure. Passa amb totes les disciplines, I ja està, simplement, si algú li ve de gust fer una crítica destructiva, a mi m'encanten. Bueno, vull dir que està molt bé perquè troben parts i vessants del teu llibre que no havies ni imaginat. I està molt bé. I si algú vol fer una crítica més estètica o vol fer una crítica més constructiva o més... Em sembla molt bé. També els relats, en general, se'ls carreguen molt. Perquè normalment quan fas un relat costa... o és més complicat respectar el clàssic inici, nus, desenllaç, final. Els clàssics, diguem,
elements de la novel·la, i perquè al final un relat és una fotocòpia, és una radiografia d'un moment concret, o fins i tot no, perquè aquí a vegades m'ho salto i torno i faig... Per això el relat té mala propaganda. Bueno, a vegades potser tampoc s'entén a vegades el final sobtat dels relats, no? I també hi ha un punt, crec, físic, que és... Tu estàs llegint el teu llibre, que tens l'exemplar que tens a les mans, i clar, portes 15 pàgines, passes i veus que allà s'acaba el relat. I encara no ha passat res. I el teu inconscient et diu, ui, ara aquí passarà tot. I a vegades no passa. I de cop et tallen i clar, diguem que no tens la satisfacció d'un final d'una novel·la o d'una història que portes mastegant durant 3 capítols, que ja ha passat tot, ja s'han mort tots, però igualment tens aquell raspallament dels últims 2 capítols. Doncs això amb els relats no té per què passar. A vegades sí. I per aquí és molt fàcil criticar-los. Però bé. El relat també té l'avantatge en que segons quins moments tens per llegir, doncs no t'interessa una història llarga i pots anar picotejant i passar un bon moment, com és el cas del llibre, perquè hi ha molt humor i molta ironia aquí, no? Sí. Deies que bé, que no pretenies predir el futur, però clar, aquesta no és la intenció, no? Però en alguns dels relats sí que hi veiem què pot passar en el futur, no? Jo ara et poso algun exemple, a veure si ara em surt, per exemple, el quart, el judici. Clar, el judici, bueno, no sé si amb els relats pots fer spoiler o no, amb les novel·les no pots explicar gaire, però en aquest cas no. Sí, al final les pots fer, però bueno. Bueno, però planteja un dilema ètic que moltes... A veure, bueno, ja, diem-ho, va. El dels cotxes sense conductor. Els cotxes autònoms, sí. Autònoms, exacte, no? Doncs planteja un dilema ètic que surt a les discussions a vegades en amics o a casa o en els mateixos diaris, doncs has vist alguna preocupació per aquest tema, no? Sí, de fet, aquests dies parlant, potser és el relat que més he sentit. Ostres, però és que això passarà. No ho sé, no sé si passarà, perquè per molt que haguem dit això, que és un relat que va dels cotxes autònoms, sí que hi ha diverses voltes de... I sí, és una opció molt probable, és una opció molt probable. No sabem si amb aquestes característiques, però sí que... És un toc d'atenció de dir, hem de tenir les... Serà un problema que algú haurà d'afrontar. Això mateix, exacte. Hi ha altres tocs d'atenció en el llibre. Tu n'hi ha un que el planteges cap a l'any 2098, Les aventures d'en Boris, en aquest cas... El millor show televisiu de tots els temps. Jo crec que poses sobre la taula les males praxis televisives, fins a on poden arribar o no. No sé si males, però si més no és prendre una mica el camí dels últims 10 anys i portar-lo a l'extrem. És una mica... És un programa de telerealitat i és un concurs portat una mica a l'extrem del que ens agrada veure, que al final és carnaca i bistecs, i és el que ens agrada. I és una mica això agafat i portat a l'extrem. De fet, en el primer llibre apareix aquest programa, però només en una frase. O sigui, representa que el Boris l'estava veient per la tele un dia... I aquí en el segon llibre m'agradava el fet de desenvolupar l'últim programa de la temporada, que és una mica el que el Boris veu en el primer llibre, i això és el show més important de tots els temps de la televisió. No podem dir res més. Bé, en altres relats apareix, doncs, bueno, dèries molt fortes, com pot ser una de les nostres protagonistes, que té una dèria per la puntualitat. Apareix
la física quàntica. Com ha vingut això? Té alguna cosa a veure amb la portada del llibre? Sí, sí, sí. Aquest senyor que està dins una centrífuga d'una rentadora? Sí, sí, sí. De fet, aquest relat, el de l'habitacle, d'entrada és el que em convencia més per titular el llibre, perquè és una història que m'hi sentia molt còmode. També no solament pel fet aquest científic o perquè sigui un relat més de ciència més dura, però m'interessava per la visió d'un home jubilat que s'ha dedicat tota la vida a això i que no, i estarà fins que es mori, i com penetra en un món que veu que no pot sortir-ne i que, a més, els seus altres doncs, també estan igual que ell, no? I sí, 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 el tema de la ciència sempre m'ha interessat, la ciència més especulativa, i a veure, no, que ningú s'esperi una cosa molt, molt dura, però sí que apareixen frases i apareixen conceptes de la quàntica, dels viatges en l'espai-temps i tot això. Que ens costen d'entendre, però que cada vegada estem més familiaritzats amb aquest llenguatge. Hi ha un relat que és molt real. Història d'un esclau. Per mi ha estat el més dur de tots, potser perquè és tal com és la realitat. O sigui, els altres relats també són tal com són. El que passa que els hi poses la ficció, el futurisme, els eleves a la màxima potència i així em sembla que no puguin ser, però aquest és... Sí, aquest... És tal qual. Segurament... Algun record d'algú viscut? No, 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 la veritat és que no. Va ser una notícia que vaig veure un dia i arran de la notícia, doncs de seguida vaig... A més, és un relat supercurt, és a dir, que es llegeix d'una tirada, és curtíssim. I sí que busco doncs, l'element aquest sorpresa, que no direm, No. Però... Queda estrany, tenir que parlar així, tan críptic. Sí, però també suposo que també pot cridar l'atenció, no? Exacte. Què estan dient? I sí, sí, és tal com raja, és molt cruent. I la veritat és que no volia, d'entrada no volia posar cap, sobretot no podia posar cap nom, ni posar res, simplement... descriure una part molt petita d'una vida i ja està. I sí, la idea era... No, o sigui, no em sortia humor aquí, no? Diguem. No, la idea era fer aquest retrat curt allà al mig i adéu, i una altra cosa. M'ha emocionat i m'ha costat tirar endavant. I bé, ja hem d'anar acabant. Per exemple, digue'm el teu relat preferit. Doncs mira, la veritat és que quan vaig acabar la dèria, almenys a mi em passa, quan acabes d'escriure ja m'oblido de tot i l'endemà ja començo una altra cosa. I clar, ara havent de fer les revisions per l'edició, a vegades vas llegint i hi ha moltes coses que no recordes. Doncs hi ha el de la invasió... nominal, és cap al final. Sí. D'entrada és un petit homenatge al relat de Calders, de l'invasió subtil. Val. Però bé, no té res a veure. Bueno, sí que té una mica a veure. I em va agradar molt el fet d'això, de basar-me en per què tot ha de passar sempre al mateix lloc. I buscant el joc que hi ha una mica de joc textual que tampoc direm, doncs m'agradava el fet aquest de ostres, doncs jo vull que passi una cosa a casa meva, una cosa forta, una cosa transcendental, no? No tot ha de passar a Washington, ni a París, ni a Londres, doncs no, vull que passi a Castellterçol o que passi on sigui. I aquesta idea, doncs, penso que és interessant, i a més tal com està el món avui dia encara pren més rellevància. Aquí passen coses per recuperar els orígens. Sí. Bé, espero que amb aquest tast que hem fet repeteixo una mica críptic, però els relats són curts i si diem massa l'esgarrarem, doncs m'agradaria que els nostres oients doncs, posin sobre la taula alguna opció més per les seves lectures. I ja veieu la dèria d'Òscar Pardo. Algun altre entre mans?
Sí, sí, sempre, sempre hi ha coses. Relats, també? No ho sé, no ho sé, tinc coses, si vienen cosit... No, no, tinc... sempre, per sort o per desgràcia, doncs no he parat d'escriure i tinc... Mira, t'ho dic d'una altra manera. Uh-huh. Tinc coses més llargues i també tinc coses més curtes. Molt bé. Veurem què descobrirem dins d'un any o... Ja ho veurem. O un parell d'anys, com ja ha sigut ara aquest període. Uh-huh. Enhorabona i gràcies. Endavant, a seguir. Gràcies per convidar-me. A tu per venir. Vinga, adéu-siau. Llegim o què?